Perquè ens hem oblidat el portàtil. Sí, hi ha un noi que dura 10 minuts, que ha anat a buscar-lo, si algú, per casualitat, doncs portés un portàtil a sobre, doncs abans podríem connectar amb el Congrés de Diputats. Si no l'hauríem d'esperar, doncs això. Després una altra cosa, si algú sap fer streaming... Streaming, que és el poder gravar doncs, la concentració que està tenint lloc ara i emetre-ho doncs, en directe online, com si diguéssim, també que vingui aquí, que ens donarà un cop de mà i ho podem fer circular per les xarxes, perquè la gent que no ha pogut venir aquí, que ens consta que és moltíssima, perquè encara està doncs, en els seus llocs de feina, doncs ho pugui mirar per sota de... Bueno, i després una altra cosa, havíem dit de fer la roda de premsa a les 6 i, bueno, més o menys jo crec que ja són les 6, per tant, fem aquí els mitjans de comunicació que s'hagin vingut i per començar la roda de premsa, agrairia que aquest espai d'aquí quedés sempre bastant lliure, tant pels mitjans doncs, que vinguin agafar imatges com per nosaltres, doncs ara per fer la roda de premsa. Que hi hagi un espai aquí, a l'Antoni, val? I ja està. Si l'Alberto ha un moment va per la salsa de l'ús. Ja, tranquil, està un poc...